Hola a tothom, som la Laura i el Marc de la llibreria La Tribu, que som una llibreria d'aquí cooperativa de Sant Andreu, molt a prop d'on es fa habitualment a la Fira Literal, aquí a, que es fa aquí a la Fabra i Coats. Però aquest any, bueno, per motius evidents, la nostra, que no es pot fer presencialment, la nostra col·laboració es basarà principalment en una recomanació de llibres que hem fet d'algunes de les editorials que formen part de l'edició d'enguany. No seran totes, perquè són moltes editorials, així que us convidem igualment a que mireu editorial per editorial, aneu mirant el seu catàleg, que trobareu segur coses molt interessants que s'escapen sovint del que són els llibres bestsellers o altres d'això. Llavors, res, bueno, comencem. Comencem? Sí. Vinga, va. Doncs per començar volíem recomanar-vos aquest llibre, ens agrada molt, de l'editorial Es One Africa Ediciones, i es diu El liderazgo femenino en el continente africano, África en meninas. Llavors és un recull de dones fantàstiques, lluitadores del continent africà, i ens explica una miqueta doncs, quina és la seva lluita, són activistes, són líders en el seu entorn, i és per... doncs, creiem que és per nenes i nens, òbviament, i adults també, ens convindria, a partir de 6 anys. I creiem que doncs, està molt bé i que us pot agradar molt. Següent que hem pensat és aquest, el de la vida amorosa dels animals, que no és un llibre, no és una novetat, de fet ja té, crec que té un parell o 3 anys mínim, però és un llibre que ens continua agradant molt i que sempre el tenim aquí. Per què? Bueno, per diversos motius. Un, perquè està superben editat, és un llibre molt maco, il·lustracions precioses i tal. Molt maques. El contingut és molt maco perquè a més tracta d'un tema que molts nens i nenes estan super interessats, però en els altres llibres, en altres llibres sobre animals, com a molt li dediquen algun capítol allò que és la vida, bueno, la vida sexual dels animals, com es reprodueixen, etc. Llavors és un llibre que ens agrada molt com tracta el tema perquè és molt explícit també, o sigui, no crea el que és el sexe un tabú, però a més creiem que és una cosa més que un llibre sobre animals, perquè al final serveix per parlar també una mica del que és la sexualitat humana. Com a exemple, hi ha una part que parla de lleons que tenen pràctiques homosexuals. Doncs un argument així amb nens i nenes petites ja serveix per lluitar contra l'homofòbia, perquè si contra aquest argument típic de, no, de l'homosexualitat és contra natura, mentida, perquè ja es veu que en l'àmbit animal hi ha pràctiques d'aquestes. Llavors creiem que és un llibre, doncs això, que serveix per parlar de moltíssimes coses i és molt divertit. Sí. Doncs l'altre que us volem mostrar és d'aquest de l'anarquia explicada a los niños, que més explícit no pot ser. És de Libros del Zorro Rojo i ens agrada molt. És un llibre que, de fet, tant pot ser per nens com per adults, per explicar als nens, vull dir, una mica per tots. I ens agrada molt el format, ens agrada molt... primer explica, contextualitza i explica què és l'anarquia i després té doncs, una sèrie de postulats, diguem-ne, no? Que són essencials per poder-ho explicar, a més amb unes estampes espectaculars. Bueno, l'edició és molt, molt xula i jo crec que és d'aquests llibres que sempre s'ha de tenir, vaja. La següent, que anem guanyant amb edat, per cert. Ara hem començat per més infantils, ara ja ens situem una mica més literatura juvenil. De fet, no és un llibre, sinó són dos, de l'editorial Mai Més, que, bueno, que ha nascut fa poc, sobretot es dediquen a temes de ciència-ficció. Doncs aquest és o sigui, aquests dos llibres, que és la literatura juvenil, van en la mateixa línia. Val? Que són de Terry Pratchett, que això és una novetat que crec, ara no estic segur, però crec que és el primer cop que es tradueixen al català. De fet, el Terry Pratchett és un autor molt consagrat allà als Estats Units, que té en aquesta mateixa col·lecció, que és la col·lecció del Dismond, que són 41 títols en total. I Mai Més han començat amb aquests dos primers títols, que és Guàrdies, Guàrdies i Igualtat de Ritus. Són molt divertits, però divertit de que rius.
I a part que hi ha, bueno, hi ha moltes aventures i hi ha misteri, fantasia, una mica ciència-ficció, o sigui, són dues lectures molt, molt recomanades i que els volem recolzar perquè si han de publicar els 41 títols que queden, saps? Exacte. A una mitjana de dos llibres per cada any, estaran 20 anys publicant llibres i si arribem a això, bueno, que esperem que estiguin molts més, però, exacte, però els hem de recolzar, i tant. Molt bé. Doncs ara ja passem a la franja d'adults. Sí, bé, volíem... Què hem de dir de l'Angela Davis? Aquesta és la seva autobiografia. Es va escriure el 1974, es va publicar. 1974. Però és d'aquesta edició de Captain Swing, a més amb el pròleg de l'Otegi. I que, bé, no us puc dir res que no sapigueu d'ella, però que és que s'ha de llegir. Vull dir, és un imprescindible que jo crec que si us agrada una mica el tema i la seguiu una mica, vull dir, és l'autobiografia de l'Angela Davis. S'ha de tenir. S'ha de tenir. Total. Següent, Flors per a l'Algermont, que és una... Bueno, de fet, ens agrada aquest llibre també per dos motius. Una és el segell. El segell és Les altres herbes, que Les altres herbes és la síntesi entre l'editorial, entre l'altra editorial i Males herbes. Llavors, bueno, hi ha només aquesta idea de que dos editorials, en lloc de competir per tenir els drets de tal llibre, tal, no sé què, en lloc de competir, cooperin, ja creiem que hi ha, bueno, és algo que és bonic i que s'ha de remarcar. Però per aquesta obra, a més, és brutal. És ciència-ficció, per això és una obra que... Però és una ciència-ficció també molt literària, vull dir, no vull que ningú es senti malament, vull dir, que s'ofengui, però com a ciència-ficció és light, no és molt densa, volia dir, i per això entraria dintre dels dos catàlegs, de les dues editorials. I l'argument és simplement, és un noi home jove d'uns 30 anys amb un coeficient intel·lectual molt baix, que ell vol, clar, vol ser més intel·ligent, vol ser, no, és lo suficientment intel·ligent com per veure les seves pròpies limitacions, però vol ser més intel·ligent. Llavors accepta participar en un experiment científic que el que fa és fer-li guanyar coeficient intel·lectual. Però ell passa en unes setmanes de, això, de tenir un coeficient de 30 a ser un supergeni. Llavors, no us explico res més, però bueno, hi ha tota una mena d'implicacions perquè ell guanya intel·ligència, però el que és intel·ligència emocional no està preparat per aquest canvi, llavors passen moltes coses, és molt interessant, molt recomanable. Molt bé, doncs jo també tinc un altre llibre d'assaig. Aquest és El condemnat de la Terra. És una obra d'aquestes molt importants sobre el pensament anticolonial, sí, que es va escriure... Es va publicar el 61 després de que morís en Frantz Fanon i també m'agrada destacar, perquè el Marc també ha destacat aquesta bueno, en aquest cas és un nou segell de dos editorials, diguem, però en aquest cas és una coedició de Tigre de Paper i de Pollen Edicions i és una cosa que doncs, també ens agrada, doncs, aquestes sinergies també entre editorials i tot això. I jo que, per exemple, desconeixia molt el tema, o és un tema que no sé, parlar en propietat, diguem, no? Doncs aquest llibre doncs, m'ha ajudat molt i el trobo que està, bueno, que està molt bé com per posar-te les coses a lloc i per entendre moltes coses. I un altre punt de vista, una mica diferent. I ja per acabar, és Els diners bruts de l'honorable senyora Rita. És una novel·la del Xavier Rigall. Ja està publicada per Triangular Edicions, que a més és una editorial que és d'aquí, és del barri del poble, de Sant Andreu, perdó. I res, és un autor que és molt... té un punt així irònic, molt divertit. Aquí és una novel·la de... Hi ha un misteri que el resol un detectiu, que és un detectiu que era un antic periodista, que sap que ha hagut de canviar de professió, però és un tio molt cínic i, bueno, jo crec que és una novel·la que us ho passareu bé llegint-la. I, bueno, res més, hi ha molts més llibres. Molts més, molts. Sí, ja, fotiment. Podeu entrar a la pàgina de Literal, no? De la... que trobaré totes les editorials que hi participen i moltes recomanacions de llibres i passar-vos, doncs, també per la Fabra i Coats, no?
Bueno, aquest any no sé bueno, passar-vos virtualment, em referia. Exacte. Bueno, i si passeu per la Fabricots, veniu a la tribu. Veniu a la tribu, exacte. Molt bé. Adéu. Adéu.